Hola, molt bon dilluns. Un temps de disbauxa meteorològica, perquè tenim jornades de molts núvols, com per exemple va ser el cas de divendres, i amb precipitacions, també el cas d'avui, nous ruixats que van caient en algunes zones de la comarca, però en canvi cap de setmana que ha estat més tranquil. Un temps bàsicament de refredats. Els propers dies estarem de sort si no acabem empiucats. De moment, aquesta imatge molt bonica des de Bellmunt, mirant cap al Pedraforca, nevades que van caure sobretot a finals de la setmana passada. Imatge de la Rita Martínez. Un temps que demà ha d'evolucionar cap a més clarianes. Per tant, un altre cop el sol serà més dominant a tota la Garrotxa. Alguns núvols poc destacables al matí, sobretot a les zones més al sud de la comarca, cap a la vall de Llémena, bàsicament, núvols que ja no deixaran precipitacions, també algun núvol prim que s'anirà colant pel nord de la comarca, però que no seran núvols productors de precipitació. Hem de destacar al matí que farà vent, vent del nord o del nord-est, cops de més de 60 km per hora, sobretot en zones baixes del Fluvià i especialment cap a l'Alta Garrotxa i la vall de Bianya, només al matí, perquè a la tarda aquest vent anirà quedant en calma. Un temps assolellat, però en canvi fred. Les màximes de demà s'estaran movent entre els 7 i els 9 o 10 graus a tot estirar, que arribarem a assolir a Besalú, uns 8 graus en el cas d'Olot, Sant Joan les Fonts, 7 graus ja en zones de la vall d'en Bas, de la vall de Bianya, un temps que amb aquest vent que farà al matí serà de sensació de fred. Temperatures mínimes que es donaran al final del dia. Aquesta propera nit, el vent que farà, no deixarà baixar tant el mercuri, però en canvi, demà al vespre, la baixada serà contundent del mercuri. Demà cap allà a les 7 o 8 del vespre, les temperatures ja estaran fregant als 0 graus, a moltes viles garrotxines. A la resta de comarques de Girona, el dimarts, protagonitzat pel sol, alguns núvols escadussers, sobretot a la zona de la Cerdanya, que s'aniran trencant, i també al matí cap a la Selva, el Gironès o Osona, núvols fins i tot en forma de boira enganxada en alguna serralada. Aquests núvols es desfaran a la tarda i farà força vent també, sobretot al matí, a les valls del Ripollès, a la nostra comarca, com dèiem, i també cap a l'Empordà, vent de Provençal. L'avanç de previsió que ens porta més aviat tranquil·litat al nostre entorn, en vista el dimecres, el dijous i el divendres. Moments de més núvols prims, sobretot el divendres, però almenys no esperem que hi hagi precipitacions al llarg dels propers dies. I sí, unes temperatures ben baixes als matins, l'anticicló permetrà gelades nocturnes i, a més contundents, tardes una mica més suaus que no pas demà. Sobretot aquesta pujada la notarem més en vista a dijous. I ens acomiadem amb més imatges del que ha estat el temps dels últims dies. L'Olga Costa, des de Sadernes, el divendres amb aquest temps rúfol, carregat, aquesta pluja que va caure en aquesta zona de l'Alta Garrotxa. Un temps més plàcid, en canvi, el que teníem el cap de setmana a Bescanó, el riu Ter amb aquesta posta de sol ben maca, imatge del Jonathan Carvajal, i un temps ja també més assolellat, el que teníem ahir, per exemple, a Olot, imatge del Melcio Badosa, temps més serè, que de fet serà patrimoni de la Garrotxa en vista demà, encara a les properes hores un temps més aviat rúfol.